Gràcies, vicepresidenta. Bon dia. La seguretat és un dret constitucional, un servei públic que cal garantir de manera igualitària a tota la ciutadania i la qualitat de la qual passa en bona part per cuidar les condicions en què els funcionaris i funcionàries presten aquest servei. Precisament per això no mereix un tractament com aquest, tampoc un intent de patrimonialització per part de cap grup polític amb una moció absolutament heterogènia on hi caben tota mena de qüestions relacionades amb l'activitat policial a Catalunya des de 2017 fins a l'actualitat. Compartim amb vostès la possible existència de desemparament institucional en els desplaçats a Catalunya en la popularment coneguda com a Operació Piolín, però creiem molt sincerament que si es va produir va ser causat pel propi Ministeri de l'Interior, que va desplaçar milers d'agents allotjant-los en 3 vaixells que no reunien les mínimes condicions per un dispositiu d'aquestes característiques. A diferència del dispositiu i l'estratègia del govern Rajoy, les suposades dificultats d'aquestes funcionàries no van ser pas orquestrades des de les institucions, sinó que van ser resultat de la tensió patida per centenars de milers de persones contra les que es va carregar indiscriminadament, vulnerant, per tant, els seus drets. Així mateix, situen el reconeixement de la professionalitat de l'actuació de policia i guàrdia civil durant diversos esdeveniments al llarg de 2017 i 2019, sense cap referència a la resta de cossos i forces intervinents, ni argumentar tampoc els motius d'aquest oblit. Tenint en consideració que la missió constitucional de cossos i forces de seguretat no és una altra que la protecció del lliure exercici dels drets i llibertats i la garantia de seguretat ciutadana, una afirmació de professionalitat seria difícilment conciliable amb l'actuació violenta de què van ser víctimes milers de persones indefenses per les quals l'amenaça a la seguretat va partir precisament de la pròpia actuació policial o amb la invasió de competències d'un altre cos actuant en sentit contraposat a l'operatiu per ell implementat, donada la inseguretat jurídica i el desconcert que aquest fet va originar entre la població. La moció utilitza també el sotmetiment de cossos i forces a la llei com a argument per negar qualsevol possibilitat d'actuació al marge de la mateixa. Desafortunadament, no sempre els operatius i dispositius policials es produeixen en ple sotmetiment a la legalitat. Seria el cas de les recentment conegudes infiltracions en moviments socials. Celebrem, per tant, que vostès s'assumin el rebuig a la infiltració a la PA, a la que difícilment es poden atribuir delictes de terrorisme, delinqüència organitzada o tràfic d'estupefaents, que són les activitats contemplades a la llei d'enjudiciament criminal per a aquests supòsits. Aquestes activitats, en canvi, d'infiltració, el que requereixen és d'explicacions a càrrec del Ministeri de l'Interior, més que de ser incentivades, com en canvi pretén la seva moció. D'altra banda, vostès fan una lectura creativa de la realitat històrica i equiparen les vexacions, maltractaments i tortures aplicades sistemàticament durant el franquisme a les suposades tortures durant la Segona República. De ben segur es deuen referir vostès al bienni negre, ben conegut pels seus mètodes repressius. Si és així, benvingudes a la reivindicació de la memòria democràtica. El seu revisionisme històric, equiparant franquistes i demòcrates durant la Segona República, és una ofensa intolerable a la memòria de les víctimes de la dictadura. Però de ben segur, d'això vostès ja en són plenament conscients. Sol·liciten també algunes mesures tendents a l'estabilització de les plantilles de la Policia Nacional, problemàtica compartida per la pràctica totalitat de cossos de l'administració de l'Estat a Catalunya, en bona part com a resultat del cost de la vida. Cal garantir que totes les funcionàries es guanyin la vida dignament. Amb això, en Comú Podem hi estem plenament d'acord, però sense privilegis entre cossos. Per tant, no cabrien solucions específiques per a alguns funcionaris, sinó que el que cal és una solució de caràcter global bastant més complexa que les que aquí se'ns proposen i, per descomptat, bastant més que la brillant idea de crear una passarel·la unidireccional per fitxar Mossos d'Esquadra. D'altra banda, en Comú Podem compartim l'objectiu de perfeccionar el marc de la Junta de Seguretat de Catalunya, els mecanismes de coordinació i col·laboració entre cossos que, tot i ja existent, sempre és susceptible de millora, així com valorem positivament l'ingrés del cos de Mossos al Centre d'Intel·ligència contra el Terrorisme
i crim organitzat que de ben segur es traduirà en un enfortiment i major eficàcia del mateix. En base a l'anteriorment exposat, en Comú Podem expressarem el nostre posicionament per punts. Moltes gràcies.